nostre cas, el suport, primer de tot, és conscienciar les persones que hi ha un servei en contra de la discriminació, que hi ha una nova llei, la llei que estarem parlant ara en el Consell de la Ciutat, i que hi ha diferents organismes com l'Oficina per la No Discriminació i l'Oficina d'Igualtat que ve donada per la llei, que els poden protegir de les discriminacions viscudes. Llavors, el que nosaltres fem és un acompanyament a les persones, primer, detectar si és una discriminació o no, segons, fer aquest assessorament, si la persona hagi patit la discriminació, i després una derivació a l'organisme competent, sigui l'Oficina per la Igualtat, sigui l'Oficina per la No Discriminació, i en el cas que sigui un cas de discriminació per temes laborals, un sindicat, o bon, fer una derivació a l'organisme més competent. Jo crec que l'impacte més real és tenir una eina que nosaltres ens basem, no? Perquè fins ara la discriminació era una cosa més, una percepció, una sensació viscuda. No teníem una eina cap a on anar i denunciar els casos, que no sigui un cas greu de lesions o un cas, no?, d'una agressió física. Llavors tenim una llei que estigui cobrint aquestes discriminacions. Crec que aquest és l'impacte més real, perquè l'estàs posant primer nom a unes situacions viscudes i després que hi ha unes normes que et protegeixen. Jo crec que el paper més important de les entitats, primer, és donar a conèixer la llei, és a dir, una mica fer aquesta conscienciació a les persones que atenem, no?, de què consisteix la llei, que aquest tipus de discriminació està cobrint, i després treballar directament en coordinació amb les administracions públiques, que és molt important. Jo crec que el paper és per dues bandes. Primer, conscienciar els usuaris, a les persones, de les persones amb les quals treballem, i la segona és treballar de forma coordinada amb l'administració, perquè l'administració a vegades, com no treballa directament amb les persones, no és que no sigui conscient, però potser no té la realitat de les persones viscudes, no? La realitat de les persones és molt important, perquè també tinc en compte l'hora de fer noves mesures, etcètera.